Avui parlem de comunicació. En concret, parlem de dues formes molt comunes de comunicar-nos amb el mòbil: els missatges de veu i els missatges de text. Comencem. Hola de nou. Estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Missatges de text o missatges de veu. Les dues opcions són molt populars. Les dues són ràpides i fàcils, però cada persona té una preferència diferent. Cada persona utilitza el mòbil d'una manera distinta. Moltes persones prefereixen els missatges de veu. Un missatge de veu és molt còmode. No necessites escriure. No necessites mirar la pantalla. Només parles i ja està. Pots enviar un missatge mentre camines. Pots enviar un missatge mentre cuines. Pots enviar un missatge quan tens pressa. La veu és natural. La veu mostra emocions, mostra el to, mostra l'estat d'ànim. Un missatge de veu pot ser més clar que un text. Ens permet expressar-nos millor i pot evitar malentesos. Però els missatges de veu també tenen problemes. A vegades són molt llargs. A vegades la persona parla molt i no va al punt. En altres ocasions hi ha soroll de fons. O potser no pots escoltar el missatge perquè estàs en un lloc públic o estàs en el treball. Un missatge necessita atenció, necessita temps. A més, no facilita trobar la informació en un futur. No t'ha passat mai que busques alguna conversa i no la trobes? Està amagada en un àudio, segur. Altres persones prefereixen els missatges de text. Un missatge de text és ràpid, és directe i és fàcil de llegir. Pots escriure una frase curta. Pots escriure una idea clara. Pots llegir el missatge en qualsevol lloc. Pots llegir-ho en silenci. Pots llegir-ho sense molestar a ningú. Un missatge de text és pràctic en el transport públic. És pràctic en una reunió. És pràctic en una sala d'espera. Però escriure també té els seus límits. A vegades escriure és lent. A vegades cansa. Segurament no expresses bé les teues emocions. Un text pot sonar fred, pot sonar seriós, pot sonar estrany. A vegades l'altra persona no entén el teu to. No entén si estàs content, cansat o enfadat. Un text pot crear confusió. T'ha passat alguna vegada que algun contacte t'envie una informació separada en 14 missatges? Més et val tindre el mòbil en silenci. Eres dels quals fan això? O prefereixes enviar un únic missatge llarg d'eixos que no caben en la pantalla? Moltes persones combinen les dues opcions. Utilitzen la veu quan tenen temps. Usen text quan necessiten rapidesa. Trien veu per a explicar una cosa llarga. O escriuen text per a una informació curta.
Cada situació demana una forma diferent. Cada persona busca el seu equilibri. El context també influeix. Per exemple, algunes persones envien missatges de veu al matí. Tenen la ment fresca i tenen energia. Altres persones prefereixen escriure a la nit. Volen silenci, volen calma, volen evitar soroll. El moment del dia canvia la manera de comunicar-se. La relació amb l'altra persona també és important. Amb amics propers, moltes persones prefereixen veu. Se senten còmodes, parlen amb naturalitat. Amb persones del treball, moltes prefereixen text. És més formal, és més clar, és més professional. Cada relació té el seu estil. La cultura també juga un paper. En alguns països, els missatges de veu són molt comuns. La gent parla molt. La gent grava missatges com si fora una conversa real. En altres països, els missatges de text són més populars. La gent prefereix escriure, prefereix missatges curts, prefereix una comunicació ràpida i silenciosa. I ara pensa tu, què gastes més en el teu dia a dia? Prefereixes escoltar o prefereixes llegir? T'agraden els missatges de veu llargs o t'agraden els missatges curts? Què et resulta més còmode en la teua rutina diària? Pots dir les teues idees en veu alta. Pots escriure-les en un quadern. Pensar en els teus hàbits també és una manera de practicar valencià. No ho dubtes, estàs en el camí correcte. Continua així. Si vols aprendre més, torna a escoltar-me. Segur que entens més coses que la primera vegada. I és ideal escoltar-ho per tercera vegada seguint el text. Així acabaràs de dominar tots els detalls. Si t'atreveixes, intenta aplicar la tècnica de la imitació simultània, llegint en veu alta el text quasi al mateix temps que jo. Gràcies per escoltar Valencià en veu alta. Podràs trobar més podcasts al canal i també trobaràs altres vídeos per a practicar la imitació del valencià real per al dia a dia. El teu treball diari te farà millorar pas a pas des del principi. Cuida't i parla en valencià.